Ei, hola, internauta. En aquest vídeo vaig a fer un resum de la meva miserable situació existencial i comencem amb un PowerPoint que tinc diverses coses. Aquest és un dels més interessants, que és objectius anuals, que no sé si és útil, però jo ho estic provant de fer a veure si serveix d'alguna cosa. Llavors, per aquest any, de 2026, tinc proposat fer acabar el grau superior, trobar feina i comprar-me un cotxe de segona mà. Llavors, tècnicament, ja em podria comprar un cotxe perquè tinc uns 8.000 estalviats. Llavors, tècnicament podria, però com que no tinc feina i com que no tinc vida social, llavors no em fa falta. Llavors, estic esperant a això. M'agradaria també com a objectiu estalviar i tot el que estalvi posar-ho en compte remunerat. I si tot anés bé, en el futur, no sé quan, no? Comprar una propietat i posar-la de lloguer. Perquè a Espanya les millors inversions és especulació immobiliària i fons indexats. Punt i final. És això. Llavors et volia comentar aquest, però el més important no és això, sinó aquest d'aquí. I és que he fet una llista de totes les estafes que m'he trobat a la vida i t'ho vull... això és el més important, més interessant que he trobat. I vull anar d'un per un, explicant-te molt resumit. Llavors, jo amb 19 anys vaig provar de fer una cosa que es diu trading. Trading és especulació a curt plaç en els mercats financers. Llavors feia trading de futurs del mercat americà, no? Que és... el mini és el mes i el micro és el més Z, alguna cosa així. Bueno, el ticker. Llavors, vaig dedicar 5 anys, vaig fer uns 3 cursos pagats, vaig llegir-me no sé quants llibres, vaig veure moltíssims vídeos, moltíssimes hores estudiant i vaig fracassar. Llavors, a internet et venen que és un som... que ja ho tens, Només has de pagar el curs i ja està. I a internet hi ha moltes estafes d'aquestes, que és... Un és el day trading, l'altre és el dropshipping, l'altre és... Llavors, per identificar aquestes estafes, tu t'has de preguntar molt fàcil. Si això que m'estan dient és tan bo, per què ho estan venent? D'acord? Això és molt similar a la febre d'or, que en un poble es deia que hi havia or i el que es va forrar va ser el que es dedicava a vendre pales i picos. Doncs això, és molt similar. I ara veuràs moltes històries a internet sobre la IA, no? Automatitza la no sé què, hi ha vídeos automàtics, no? Al final, els vídeos... Tu quan veus un vídeo a YouTube de que és Loquendo, que és Slop, tu tanques ben ràpid. Tots els canals que són d'Slop, jo els mato. Hi ha una opció, des de la menú, que pots dir no em tornis a ensenyar mai més aquest canal, perquè és una merda. Llavors, vaig fracassar i vaig passar-ho molt malament. Vaig perdre uns 15.000 euros, en total, més o menys. Després, ho vaig recuperar invertint en criptomonedes. Però, ara ho estic a punt de perdre tot un altre cop, perquè tenia diverses criptos, ho vaig passar tot a una que es diu Cardano, i ara el Cardano està... Vaig comprar a 1 euro i ara està a 20 cèntims. Llavors, he perdut més de 80% de la inversió. Les criptos són això. Llavors, tu oblida't del trading. La millor, en tot cas, perquè jo feia trading manual, mecànic, diguéssim. I, en tot cas, el que més sentit té és crear un bot algorítmic que busqui una ineficiència del mercat. El problema és que el mercat s'autoregula sol. Llavors, les ineficiències s'acaben consolidant. Llavors, el teu bot pot ser que funcioni un parell de mesos, però al final s'acaba satisfent la ineficiència, no? I has d'anar adaptant els bots, no? I aquesta és l'aproximació
aproximació d'anàlisi fonamental i és el que té més sentit. En general, torno a repetir, si tu ets una persona, si ets un normie, una persona normal, la millor inversió és especulació immobiliària, fons indexats i el primer de tots, òbviament, invertir en la teva educació, no? Perquè, en general, tu ets un pobre i a través de l'educació busques obtenir un salari, a través del salari invertir, no? Criptos. Si vols comprar cripto, jo et diria Bitcoin, i després el Bitcoin el fots amb un pendrive que es diu Ledger, i després el pendrive el perds i a tomar pel cul. D'acord. Llavors vaig fracassar amb el trading, vaig fracassar amb les criptos, després, mentre feia això, estava treballant. I a la feina, es van aprofitar de mi. Alguns companys de feina. Per què? Perquè jo era un cornut pagafantes submissiu. I em refereixo a que jo, quan treballava, creia 100% que seria recompensat per al meu treball. Perquè jo era consistent i era treballador. I em vaig esforçar moltíssim durant anys. Vaig estar, això, quasi bé 5 anys a la mateixa empresa i cada vegada aprens més, no? Cada vegada et tornes més eficient. I jo esperava ser recompensat. I no va ser així. No va ser així. I vaig plegar sense tenir una altra feina buscada. Estava cremadíssim. Vaig agafar una depressió de l'hòstia. Vaig estar a punt d'anar-me'n al Valhalla. Al final no. Vaig estar, jo diria que uns 2 anys, entre 2 i 3 anys amb depressió. I... Bueno, depressió, no, realment no. No vaig estar tant de temps. Perquè vaig començar un grau de No, després d'això, perdó, vaig provar de fer un curs de pòquer. El pòquer és similar al trading en el sentit de la probabilitat estadística. El que vaig veure, i vaig parar en el moment, és que crec que sí que pots dedicar-te a això, però has de dedicar com a mínim 5 anys, 8 hores al dia, sense parar, 8-10 hores al dia, no? I potser aconsegueixes alguna cosa. Llavors vaig deixar el pòquer. No? Però en tot cas no m'arrepenteixo. El pòquer és el que si en comptes de day trading hagués fet pòquer, potser m'hagués anat millor, t'ho juro. T'ho juro que sí. Però bueno, no ho vaig veure viable, no podia perdre més el temps en aquest sentit. Llavors, després de fer el curs de pòquer, vaig provar de fer un grau universitari de psicologia, perquè com que jo estava cuit del cervell, vaig ajudar altra gent que també està cuita del cervell. Això que diuen que els psicòlegs estan fatal, no? Doncs això. I vaig deixar-ho perquè era una merda. Tio, era una merda. Cap assignatura m'agradava, era una porqueria. Era un càstig. Era un càstig. Era com estar a l'infern. Vaig deixar-ho i vaig començar un grau superior d'informàtica. La informàtica m'agrada, està bé. I ha coincidit amb que ara hi ha això de la intel·ligència artificial i això, a curt plaç, el que està fent és que els júniors estem cuits. Si abans ja estàvem cuits, ara ho estem més. I ara estic acabant les pràctiques. Em queda ja una setmana. Em queda una setmana de pràctiques per acabar. I és un honeypot perquè jo sóc el client, en l'empresa, els clients som els que fem pràctiques. I el producte és oferir la il·lusió de que tu estàs a dintre d'una empresa fent coses. I és mentida. I és un honeypot, és una estafa. I és això. Llavors, no estic enfadat amb el tio perquè crec que està cuit del cervell i que és un mort de gana, igual que jo. Llavors, està fent això per desesperació. Està fent a la gent per desesperació. I no l'estic justificant. Crec que hauria de parar, tard o d'hora haurà de parar perquè això no és sostenible i no és correcte. Pràctiques, una merda, no he pres res. Tot ha sigut, fes-ho amb la IA, fes-ho amb els agents, a tomar pel cul.
Llavors, una altra cosa que porto ja molt de temps fent és les ofertes de feina, la majoria no et contesten, són ghosting. Quan t'apuntes no et diuen res. I el que més m'ha passat és que t'apuntes a una oferta i et comencen a arribar correus que són un timo. M'arriben correus en xino que em diuen fes clic aquí. Et diuen has de retirar el bitcoin, però si no tinc bitcoin. Doncs això, estafes. I aquestes ofertes, aquestes empreses se les hauria de castigar, se les hauria de posar una multa ben potent, però se'ls permet que facin això, no? Això, veus ofertes de feina que les publiquen, s'apunten 100 persones i les retiren i al cap de 2 dies tornen a pujar a la mateixa oferta. És impossible que no hagis trobat a ningú, tio. Estàs enganyant. Això, ofertes de feina, no? Mira, trading, criptos, feina, pràctiques, ofertes. Després, una altra. Quan he votat no ha servit de res. He votat a la CUP, m'he arrepentit. Després he votat a Junts, m'he arrepentit. Després he votat a Aliança, m'he arrepentit. La conclusió és que mai passa absolutament res. Tots els polítics d'esquerres i de dretes, catalans i espanyols, són rates. I tu perdre el temps dient no, és que aquest és millor que l'altre, aquest és pitjor que l'altre, tu estàs a dintre del pèndol de la misèria i s'estan pixant a la teva boca. Són tots iguals, d'acord? I cap d'ells farà res per tu. En la política, la conclusió és aquesta. Tu quan votes no passa absolutament res en la teva vida que millori. Després, hi ha una altra cosa relacionat amb el sector tecnològic. Per cert, m'he oblidat de dir-te, si tu no vius a Barcelona o a Madrid i ets júnior, estàs cuit. És com un desert. No sé què més dir. Sí. I és que el llistó cada cop és més alt, no? I jo mirava abans a un youtuber que és un català que es parla en espanyol, no? Lo típic. És en Midudep, que va dir no, és que per ser júnior has de fer no sé quantes històries i has de saber moltes coses. I jo dic, no. Mido dolent. No. Una cosa és esforçar-te i l'altra és que et demanin aquí una llista de la compra. Diuen, no, és que has de ser full stack, has de tenir 2 anys d'experiència real, has de tenir no sé quantes històries, no? És un timo. El mercat està cuit. I a molta gent li és més fàcil dir que la culpa és teva que no pas de dir que l'estructura de la societat és un estafa. I et diuen, no només en sector tecnològic, et diuen, no, és que no t'esforces suficient, és culpa teva. La meva conclusió és que no, que la culpa no és teva. El món està cuit i el món està fet perquè competim entre nosaltres, no? I és fastigós, és un fàstic. I la culpa no és nostra, la culpa és del sistema que sostenim entre tots. I això, estem en el Kali Yuga, estem a l'època del col·lapse, està començant a caure tot a trossos. La penya no té fills, les feines són una merda totes, la gent roba, no? I aquest és la llista de les estafes. Pel que fa en aquest canal de YouTube, el que faré serà pujar un vídeo al mes parlant d'això, un vídeo d'aquest supercutre, parlant de la meva situació actual per desfogar-me. Aquest canal de YouTube és un abocador del que tingui que dir i ja està. I ja veuràs que es pugen vídeos de Brotato, però són gravats de fa temps i al setembre, em sembla, s'acabaran aquests vídeos. Com que ningú s'ho mira, ningú li importa, ja no pujaré més vídeos de Brotato, però m'encanta aquest joc. I ara segueixo pujant. Han fet una actualització gratis i el joc val 5 euros, llavors jo crec que val la pena. I mira que sóc un pirata, jo
en pel·lícules i sèries i jocs, soc piratíssim, però Brotato m'ha seduït. Pel que fa al canal de YouTube és això. I una última cosa, que no té res a veure amb això, és que és sobre Estats Units que en Donald Trump apareix a la llista Epstein, no? Que a la llista Epstein el que fan és torturen i es mengen a nens i fan rituals satànics cap a un dimoni que es diu Baal, no? I això no passa res. I després el Trampes invadeix Iran, es pensava que guanyaria ràpid, però la guerra s'està allargant moltíssim i està perdent perquè ell volia guanyar ràpid i no està sent així. Llavors, ha perdut la guerra d'Iran i ha sigut un fracàs per ell. I, a més, em pregunto si això ha sigut una distracció. Una altra distracció és la desclassificació dels aliens. Això porto tota la vida escoltant, no? Que sempre estan amb la mateixa mindunga. I, en general, he vist... tot el que han pujat és pura merda. Per exemple, això dius, hòstia, és un alien. No, això és una fake. No, és que a sobre tots els fakes que pugen, la gent en 24 hores diuen, no, això és una... Això em sembla que era un ximpanzé que el van disfressar d'alien. Al 1900 o 1800 i alguna cosa. I la majoria d'ofertes... Mira, aquest vídeo és dels més realistes que he trobat. És un tio que es troba l'alien. Mira-li l'ull. L'ull és superrealista. Sembla que està viu i no... I el tio agafa un pal i els comença a punxar amb el pal. Aquest vídeo és super realista de tots els que més m'ha agradat que he trobat. Veus? Sembla que està obrint i tancant els ulls. Mira, li fot amb el pal. Et trobes un alien al bosc i li comences a punxar com si fossis l'Arare, saps? És superrealista, mira-te'l bé, no? Però està tan esquelètic que sembla fake. Està tan esquelètic que no sembla... No sé. Però és dels més divertits, aquests. I t'ho volia ensenyar... Però sobretot un altre. Mira com el mira. Li està dient, bro, ajuda'm, que estic a la xarxa. Bro. No? I el tio... Bueno, tampoc ha dit res, Bueno, i... Què més? Hi havia un que és de... que te l'ensenyo ara, que és Alien Ucraïna. Ucraïna, que és el més... que més gràcia em va fer. Que això, al 2025, això és un dron que està gravant... està al cel. Això de baix és el terra i això està gravant al cel, no? I es troba això. Això dius, hòstia puta, això és una... Això què és? Això és una... És un alien, no? Això en teoria és una espècie de dron amb un làser de llumetes. Algo així. En tot cas, és dels més divertits que he trobat. Jo estic fart de veure vídeos de llumanetes. Estic fart, n'he vist ja tants, que és que ja no puc més. I la resta són això, són fakes. N'hi havia un altre que era un Alien Declassified. Aquest és en Bob, l'Alien Bob. Això és un vídeo. Bueno, en general són tots... Sembla... Internet sembla una psyop fins que no ensenyen l'alien davant de la càmera i diguin, mira, aquest és aquest és l'Ummita i es diu Xeno i ve de Reticula 4. Fins que no ensenyen els aliens, tot això per mi és una psyop, és una operació de manipulació de masses per distreure. En Trump està en la merda, ha aparegut en els arxius de l'Epstein, on es fan merdes amb nens, i això, i s'han inventat excuses i ara estan desclassificant això.
Però els aliens em fan molta gràcia. Ara, d'aquí poc sortirà una... com es diu? Una pel·lícula que és d'això dels aliens. Bueno, internauta, això és tot. Ja està, ja estic satisfet, he dit el que tenia que dir. I et confesso una cosa. Abans he gravat el vídeo dient exactament el mateix. I saps què ha passat? Que m'ha explotat els FPS, que no sé si és perquè el portàtil és una merda i s'ha deixat de gravar. Bé, farem això, ens veurem un cop al mes, més o menys, i ja està. Això és tot. Ens veurem a la pròxima. El resum ha sigut això. Day trading, cripto, feina, pràctiques, feina, votar, societat. Adéu.